amics, novament a l'ADN Canaleu i Casenc. Avui és un dia una mica especial. Avui toca sector i quan toca sector s'ha de treballar doble. Sí. Fabián, això és així. I s'ha de beure més? Perquè... S'ha de menjar més. Va menjar... Ja una rat, miqueta, una miqueta. Colesterol, aquestes coses... Colesterol, no, no, avui no toca, la mare del remei avui està... Vale. No, no, els divendres no entren en lluna, però avui, avui igual. Toca matinar, toca ni no dormir pels nervis, toca tot això. 5 del matí, 6 i mitja... És el que sigui, sí, sí, sí. Toca això, és això. Si vols fer alguna cosa més complicat és que t'hagués això. Això va sortir, doncs, havia begut molt i havia fumat. No, i és que ja em diràs tu, va fer un xinguito. Va, bueno... Vam fer reunions i vam fer d'altres propostes i jo vaig proposar esta i vaig dir, si no fem esta, us en faré tots. I ens vam dir, si fes esta. I ja està, està feta. La idea d'això, perquè és que a mi m'agraden molt els programes de la tele d'estos extraterrestres i coses d'estes. I després fos un temps de buscar-lo, va buscant planetes i va sent per fer que sigui una cosa estable, no? Perquè cada planeta és d'una manera, hi ha més serios, més de dibujos, més de dibuixos per xiquets, per trobar una cosa estable perquè no sigui un planeta molt serio i on sigui més còmic. Estava allà, veu, tampoc no queda cap meravella, em veia abans. No, no, jo no he anat, no hem anat. Ho he mirat en d'això, ho hem mirat en fotos que tenen de la NASA i estos que en saben. De tal manera ficarem uns cartells després perquè la gent sàpiga els que són. I les llunes, estem explicant les llunes quines són, cada lluna el que és, no? I avant. Així. El que gastem tot, a veure, pues, serradura de fàbrica bruta, serradura límpia, sal, partícules de cobre, fibra de coco, podria dir una mica de tot. Sí. Això va pensar la Judit. Nosaltres vam coordinar pels colors, per coordinar els colors, però això ella ha fet aquí un faenon. Bueno, això està tot, això està pintat en esponjeta, saps? Poca broma, no està cada planeta, vull dir, aquí té una faena del copón, la Judit. Aquí no la veig, podria explicar-vos-ho ja, però no està per aquí, deu estar. Estic fent mal esquena. Aquí hi ha gent que fa obres d'art, totes hi ha tot el que s'hi nivell, vull dir, cada un que fa carrers... Tu tens que vindre a veure, el dia que puguis, els dies que puguis vindre, a veure obres d'art. Perquè no crec que el tema, bueno, no sé, hi ha gent que ve molt passional. Hi ha la gent de la Ràpida, de les cases, gent marines que venen per la Mallorca, això el que sigui, osada. Però la gent que vindrà aquí el diumenge o el dissabte a veure, vol vindre a veure-lo... És promocionar l'art que, ja té que es fa de catifes, de tot això, és el que és un sella l'enganxe, no? Jo les quinquenals, tu, a veure, tu vas que m'havien del poble, que estàs gravant, no? Tu vas que m'havien del poble, no? Doncs pues mira, fent alfombra, quan pues, la tia portava la bandera de la música, l'altre dia ho dic, a tope, a tope. La que és el tema de la penya, pues no sé si l'agarré, perquè segurament que estaré dormint de la cancea, no, això no hi ha problema. Però no vaig ni al ball, no aniré. A mi jo vaig a veure allò, no?, que el dia 10. Allò hi pot ser, vaja. Sí. Jo, a veure, jo normalment és igual que molts, és que el dia que et baixa. Quan baixa és quan tens el sentiment dels 5 anys, no? Per tot, per els cicles dels 5 anys, pues, els amics que no tens, els amics que han vingut, tot aquest cicle de 5 anys que et presenta, pues, quan baixa i dalt, pues, tots tenim el cor apretat, això és el sentiment este. I hasta després, pues, poc a poc, pues, ja et vas acostumbrant, no? a tindre la mareu aquí baix. Però sí que fa la cosa esta de quan la tenen. Això és, jo trobo que és el més sagrat, no? Que encara que, ostres, pues... Jo sóc del Ku Klux Klan, però això la mare de la mare de Déu. I continuant al carrer La Fàbrica, la banda que ja s'ha fet ampla, Fabián primer i la Mercè després. Mercè, Fabián, Fabián, Mercè, és igual. L'ordre no importa. No, no, no importa. Què tal, Mercè? Com van aquestes quinquenals en general? Va, després parlem del carrer. Bueno, en general, intentant col·laborar en tot el que puc i anar a visitar tots els carrers quan tinc temps, anar fent fotos, que és el que m'agrada, i, bueno, després, pues, per la nit, si fan actes, pues, també una mica de tot. Sí, sí, alguna foto corre per internet de l'equip d'Objectiu Alcanar, no? Només ho deixo caure aquí perquè avui ho veureu. I molt bonica, per cert, d'uns companys també que es diuen a la fotografia. Mercè, anem a parlar del teu carrer. Estels, planetes, sols, terra... Explica-vos una mica així, 5 cèntims, des del teu punt de vista. Com surt la idea? Sabem que és de Fabián, però explica-vos una mica com ho treballa. Sí, bueno, ell va proposar la idea, ens va agradar i tots vam acceptar-la i vam decidir tirar-la endavant. Després vam anar per als laterals una mica pues, decidint, pues, cada un presentava una idea i després vam agafar la que més ens va agradar i bueno, aquí està el resultat. Hi ha un tema important en aquest carrer, no? Clau, que viviu molts de veïns i l'espai és molt curt, en el qual permet fer moltes coses, és possible? Tampoc és així. Enguany hem tingut algunes baixes respecte a les altres quinquenals,
Però bueno, és lo, la festa invita a col·laborar, encara que sigui donant una mà, qui no pot acotxar-se pues ho fa plantat, vull dir, intentem estar tots. I per a tu què representen les festes quinquenals? Ja una mica més, anem camí de l'interior, va. Què representen per a tu personalment? A mi personalment el que és la festa en si m'agrada, sobretot m'agrada el que és la, pues, la part dels carrers, no? El treball, la unió que comporta, almenys al nostre carrer hi ha molta unió, i després pues, anar treballant i les idees que van sortint, els resultats que vas veient, m'agrada. Després està el tema de la Verge, pues, que també agrada, és emocionant per a alguns, no tant per a altres, però bueno, és una cosa que s'ha d'acceptar. Mercè, ja per últim, parlaves tu una mica de la Verge, estem davant de casa teva pràcticament, aquí al costat de casa de ta germana, del teu germà. Sensacions que esta nit percebràs, com les últimes quinquenals, anteriors, quines sensacions esperes esta nit quan passa la Verge per davant de casa teva? Sempre hi ha una mica d'emoció. El que passa és que jo personalment no ho sento tant, però jo crec que és el que et comentava abans, va molt a nivell de persones. Però jo vull saber les teues. Jo ja et comento, jo sóc una mica ateu en això, no? Però m'agrada la sensació de quan passa la Verge, el que passa és que penses tanta feina per a un moment, però és una mica emoció igual. Mercè, sí. Moltes quinquenals viscudes, no? Sí, bastantes. Que podíem parlar del carrer, podíem parlar de les meravelles que esteu fent aquí, però nosaltres volem parlar amb vostè o amb tu del sentiment. Què són les quinquenals per a tu? No, pues és una cosa que ve cada 5 anys i és molt nostra. Una d'això. Molt canareva? Molt canareva, i que tots la sentim molt, i que malament no tingués unes idees. Tots en aquest moment, tots som de la Verge del Remei. De la Verge del Remei, pues. Mercè, una pregunta important, interessant per a nosaltres. Esta nit hi ha un moment màgic que passa a la Mare de Déu del Remei per davant de casa teva, que estem ara justament. Què sents en aquell moment de les quinquenals passades que recordes? Molta emoció, sí. Molt bonic, i el sentiment que tens és molt gran. És una, sí, no es pot explicar, és una cosa que no, en un moment donat no es pot explicar. No hi ha paraules per explicar-ho. No hi ha paraules, sí. Doncs moltíssimes gràcies, molt bones quinquenals, i a disfrutar amb els veïns, que ho esteu fent molt bé. Gràcies, igualment.